El meu curtmetratge sorgeix quan trobo 12 cintes de vídeo domèstic de quan era petita i això passa al mateix moment en què la meva mare està passant per un procés de fer-se les proves del Parkinson. Tot això una mica m'obre com molts interrogants. Volia parlar una mica de la memòria com a tal i el fet que de vegades no te'n recordis de qui ets. Com vius fets passats i com els tractes i com els intentes adaptar a la teva realitat d'ara. Per reflexionar sobre el trastorn de l'alimentació, que crec que és algo que no es parla molt. Un retrat emocional de com em vaig sentir durant la pandèmia i a més aprofitar per parlar de l'amor. L'hem realitzat en el marc del projecte de Cinema en Curs. I vam treballar de forma conjunta 20 alumnes amb el cineasta i la professora per crear aquest projecte. Ha sortit a partir de textos literaris que vam treballar a classe. Va com una mica de les nostres vides i del nostre dia a dia. És en català perquè és l'idioma que parlo. A la meva vida quotidiana parlo i em comunico en català. I és que no em sé expressar d'una altra manera si vull realment explicar una història de veritat. Fer-ho amb una llengua que utilitzem és com més representatiu. Jo soc d'Itàlia, ho vaig fer en català perquè com ho vaig fer aquí, pues sentia que havia de ser en aquest idioma. Tenim molts referents avui en dia. En el moment que la Carla Simón guanya la Berlinale en català, ja és una autopista, una via lliure, perquè la resta també ho fem. Que estigui a Filmin i que estigui a totes les sales. No sé, em sembla increïble, em sembla molt guai. Es m'ha emocionat molt. Que es pugui visualitzar a tantes sales dels Països Catalans. Dóna sentit a la creació.